Estem muntant el Rèquiem de Fauré, una obra en un site específic, que és la sala convent de l'Hospital Sant Pau, on els cantaires de l'Orfeó Català interpretaran aquesta obra. És una obra immersiva. La idea de l'obra és jugar amb la sorpresa de no saber ben bé qui són públic i qui són cantants. És una música meravellosa, una música que ens estimem molt, que l'ha encantat molt, que la coneixem molt, i a partir d'aquí crec que descobrim aspectes diferents, novedosos, sorprenents en la música, tot posant els moviments que ens proposa la Marina. Tota l'estona els cantaires estan movent-se, no es podem oblidar que és una missa de difunts, aleshores és una mena de ritual, és una experiència col·lectiva espiritual, pot ser una experiència definitivament inolvidable.